què, Javi? Pues una setmana nova sense en Joan, aquest programa que farem avui. Però havies de dir també una setmana de merda. No, això és en Joan i les seves setmanes de merda. Nosaltres tenim les nostres pròpies setmanes. Avui no pot estar Joan amb nosaltres perquè tenia altres coses, és el que tenim, bueno, els treballadors i de més. I famílies. I famílies, així que des d'aquí ens en recordem d'ell i farem un programa molt millor, perquè ell sempre diu que es fan molt bons quan ell està, però és raro perquè haurem de fer un programa sense parlar del conillisme, sense el que envolta en conill i tal. Que al final és per lo que es va començar a fer el Tocats en la Boira. Era per contentar-lo a ell. O sigui, directament, sí. Radio Ona, nosaltres, Sí. tots. Aquest programa està basat en ell i que ell sigui feliç. Jo crec que, en realitat, més d'una vegada li hem dit que en realitat podria fer ell sol el programa i fer-se monòlegs. Però diu que té més gràcia si Sí, ens obliga a venir. Però ens obliga... Bueno, sí. Sí, una miqueta, sí. Bé, només falta que ens doni alguna de diners, però bueno... Ja... Una mica més de diners. Bueno, aquesta setmana també és especial perquè és el Festus, aquí a Torelló. Una festa que a nosaltres realment ens agrada. I si intentem venir cada any, i, bueno, en realitat en parlarem més com de la nostra manera. El que ens interessa a nosaltres. Perquè suposo que ja hi ha hagut algun altre programa que ha comentat la programació. Però bé, aquesta no és l'essència de Tocats en la Boira. Nosaltres som únics i fem els nostres com en programes. surti d'allò. I, bueno, volia llegir... Perquè per mi el Festus... Bueno, anava a dir, és important. Bueno, és important. Fa molts anys, bastants anys, no sé quants en porta ara mateix. Pues aquí ho posa, la 29a vale, edició. Pues, bueno, 29 òbviament no, perquè tenim 34 anys, òbviament, a la primera possiblement no. No hi vas venir. No crec jo que no. Sí. Vull dir, sí que hi era, però no venia. Però sí que fa molts anys que el conec i que vinc i que m'hi apropo i, bueno, m'agrada i sempre com el tarannà que ha tingut i... És com alternatiu, però no l'alternatiu aquest... No sé com dir-ho, com... Plastificat. L'alternativa aquest plastificat que fan no alguna... No acaba de ser així, però sí que busca com... Sempre ha buscat com maneres d'expressió diferents que altres festivals d'art o així no fan, no? Per exemple, no sé, et sabria dir com la Fira de Tàrrega, coses així, no posen. I volia començar llegint una mica el que posa en el programa, bueno, en el programa, com l'explicació, sobretot perquè ara no us recordo si els altres anys ho feien, jo crec que segurament sí, que centren com els espectacles o el que conviden amb alguna temàtica. I m'agrada com ho expliquen. El Festus arriba a la seva 29a edició i ocupa un any més als carrers de Torelló amb propostes de dansa, teatre, música i arts visuals que transformen els espais que vivim cada dia. El carrer deixa de ser només un lloc de pas per convertir-se en un espai de trobada on les coses passen entre nosaltres. Bé, aquí m'agrada perquè en realitat quan vens jo sempre m'he sentit molt partícip. És molt així. Tot i no participar en els espectacles, perquè no em poso allà al mig a fer res ni d'allò, per molt que convidin al públic, però sí que et sents com superproper, no? Sí, és molt així. Jo no porto tants anys venint com tu, però sí que ho notes així, no? Perquè no són només els espectacles musicals o tal, sinó també l'art que es fa al carrer, cosa que també no sempre ens agrada, siguem sincers, és molt... Sempre hi ha espectacles i espectacles. Molt crown, no? Moltes vegades és molt de... Los payasos! I, bueno, té aquestes coses que a nosaltres a mi no em convencen, però sí que m'agrada molt l'ambient que es crea aquí a Torelló. Sou tots uns borratxos, això és veritat. Totes les festes que feu sempre són amb beguda, però té una essència que és molt característica d'aquí i, bueno, ja està molt bé. La veritat és que sí, recordo
crec que va ser ara fa 2 anys que vam conèixer aquell artista basc. Mai ens en no recordem ens en recordem mai del nom i sempre del nom. penso, ho hem de buscar perquè ens va I ens va agradar molt. agradar molt. I l'any passat vam veure a Egosex. Però que ja el coneixíem. No el coneixíem, però I està molt bé. a mi em va fer molta il·lusió que vingués. Que és un... Egosex és un músic que barreja la música de tradició africana amb electrònica... Bueno, És ell. i té com un sex appeal així a l'escenari que és guai. Si dient-se Egosex no tingués sex appeal, s'hauria equivocat una miqueta del nom. plantejament, sí. Sí que és veritat. Bé, i el que deia que tracta com un tema, diu, aquesta edició posa el focus en la comunitat, no com una idea llunyana, sinó com una manera de relacionar-nos que cal cuidar, en un context que tendeix a la individualització, les experiències i a mediatitzar les relacions. Generar espais de trobada no és menor, perquè sense trobada no hi ha comunitat i sense comunitat no hi ha poble. Vale. Tampoc cal llegir, que... tota... No, però que porta a comentar. I que crec que aquí a Torelló fan molt de comunitat. O sigui, que tenen com moltes entitats o llocs de trobada i... Bueno, no sé, trobo que... Sí, que ho fan. Fa molt així i... Tornem al mateix, és l'alcohol, però sí. Bueno, si l'excusa és per quedar és l'alcohol, però fan comunitat, mira... Hi ha un ambient molt bo i sobretot de festes. Després Radio Ona, que ara semblarà que ho parlem així, també fa... Aquest any... Fa coses molt interessants. Sempre... Bueno, l'any passat vam riure molt amb aquell grup que vam posar. No me'n recordo com es deien tampoc. Hipnosi. Avui fem el programa, és així? Hipnosi, es deia. Hipnosis? No tenia una mica de conya, el nom? Sí, perquè és YP i no H, I, com seria. Sí? Bueno. Sortien disfressats a l'escenari, però amb una conya... Bueno, sí. I eren música crítica, em sembla, en realitat, no? I, bueno, que era guai. Estava bé, la veritat és que sí, va ser divertit. I Radio Ona, com sempre, no té problemes en posar-se directament amb qualsevol tipus de cosa i donar l'oportunitat a gent així, i va estar molt bé. Aquí estem escoltant... L'hipnosi? Hipnosis? Sí, oi? Aquí encara van modestos pel que van fer l'any passat. Sí, la veritat és que sobre l'escenari estava molt guai. Sí, i veig que deu ser aquest que posa... Bueno, tenim el programa aquí. Sí. Com sempre ens preparem molt els programes aquí a tocats. És una cosa... Bueno, mira, ja veníem pensant que faríem això, que ja és molt... Sí, no, i que portem a lo millor, no sé si 10 minuts sense parlar d'en Conill, està bé. Ja havies de mencionar-lo, estàvem tots molt contents. Que, per cert, jo no l'hi he vist mai en el Festus en Conill. Cert. I mira que cada any que hem vingut li hem comentat, és que aquesta gent no fa poble. No, és raro, però no en fa. Aquest any l'aconseguirem treure. Sí, jo crec que sí. Segur que s'inventa qualsevol cosa. Bé, i veig que em sembla que el que organitza la Ràdio Ona és a la plaça de la Carrera. Sí. No ho sé segur, bueno. Bueno, si ho posa, ens ho creurem. No ho posa en cap moment que ho organitza Ràdio Ona, però... La Marta, potser sap el que organitza Ràdio Ona i a on. És aquí a la plaça de Carrera? No organitza res? No organitza concert, Ràdio Ona. Molt malament. Ràdio Festus fa programa directament al carrer o alguna cosa així. És sorpresa de Ràdio Ona. Molt bé. Bueno, doncs res, no ho podem saber ni nosaltres. Mira. Bueno, però veig que hi ha uns concerts i veig que a mi em sonen dos grups. Un que es diu Flying Frogs, que em sonen, no et sabria dir, i Power Burkas, que són un grup de... Bueno, anava a dir joves, però tenen la meva edat. Sí, ja no tan joves. Més o menys la meva edat, crec. I són de Vic, o alguns són de Vic,
Els Power Burkas o els Power Burkas. Els Flying Frogs crec que són d'aquí Torelló. Si no m'equivoco. Aquests són Flying Frogs? En el seu moment els vaig veure al Pàster. Aquests són Flying Frogs? Sí. Jo els vaig veure a Pàster en el seu moment. Jo diria que aquests ja els van veure cantant en la part de... a Vic quan fan allò de... A les adoberies o en el... No. No? No estaven cantant Tu dius el sucre, possiblement, i no, diria que no. Bueno, doncs aquests són Flying Frogs. Després teníem Power Burkas, que no sé si ho podrem trobar algú d'ells. Nosaltres parlarem més que res de música, perquè realment nosaltres al Festus és a lo que venim. Bueno, no, ja mirem alguna cosa, però el que sí que intentem evitar sobretot és el circ, que no va amb nosaltres. Però, a veure què se sent. Power Burkas. Aquest noi és també de la Clota. Sí. I... Ara veureu la versió de Berta d'espia d'Instagram. No, Què més? No, perquè és... I també és em sembla, dels que organitzen l'adoberia es fes per Música Viva. Bé, són informacions a més. Com diu en Javi, dels meus cotilleos. I una de les coses que volia comentar i que m'ha fet molta gràcia que també el fessin aquí és el dissabte a la tarda fan la Copa del Generalísimo. Què és això? Explica. Explica perquè ara mateix m'has agafat aquí i sona molt malament. Segur que en algun moment te n'he parlat, perquè també el van fer en el Festival Exabrupto a Moià. Et sona? No, però... Sí que t'ha de sonar. Hi vam anar l'any passat, no l'altre. Em sembla que hi tu vam saps anar... que jo vaig on tu em dius, però moltes vegades no som molt conscients. Pues és com un partit de futbol amb el cap de... Sí! Que t'ho havia dit. No m'ho havies dit, però sí que et puc dir que aquí ho tenim, en imatges. Molt bé. I va tenir molt ressò. Amb el nostre col·laborador, Maxi, col·laborador que ha vingut només una vegada, va estar en un d'aquests... Sí, va estar en un d'aquests partits. És que clar, va ser Moià, que és on viu ell. Sí. Possiblement... Bueno, em sembla bé. Jo jugaria més bé amb el cap real, però bueno, ens haurem de conformar amb una rèplica. El cap real és una mica complicat ara mateix. I això és la Copa del Generalísimo, Bueno, està bé. Bueno, m'ha fet molta gràcia perquè no vaig tenir la sort de veure-ho i, bueno, em faria gràcia passar-hi, només vull dir que el fet no té res, perquè vull dir, serà com un partit de futbol, que crec que sí que es pot anar a veure, però he vist que s'ha com de reservar. Jo crec que és com per participar realment en el partit. Si no, hi podem hi passarem. I passarem, perquè a més crec que és algo que hem parlat moltes vegades en el programa i crec que això ho fa molt bé Torelló i és tot el moviment antifeixista, sempre, i que crec que ara fa falta més que mai i està molt bé, perquè és un moviment que segurament tot el jovent d'aquí de Torelló són festes que esperen, que les disfruten, sobretot quan tens una edat que no pots sortir molt més del teu... d'on en vius, i està bé que tingui aquestes connotacions. Més després d'aquest cap de setmana que va ser aquella merda d'en Jordi Wild que vam veure nosaltres perquè ens agrada... sí, és veritat. Bueno, no l'hem acabat de veure, tampoc. Ni l'acabarem de veure, perquè bàsicament són un pilot de ganyants dient Pedro Sánchez hijo de puta i coses d'aquestes. Jo només començar i vaig veure que un dels presentadors eren Xocas, mira, ja va ser com un... En sèrio, Javi, em fas mirar això? Bueno, tu també sabies de què anava, No. Sabia de què anava, però no sabia que hi havia en Xocas i va ser com un... No, aquesta veu, no vull escoltar-la tota l'estona de comentarista. Terrible, terrible. I va haver algun moment que van cridar... Sí, molts moments molt feixistes i molt desagradables, la veritat és que sí. I, bueno, més de que desagradable, que ens dona igual, és que és com
hòstia, hi havia no sé quants milions de persones veient allò i que tinguin aquesta Moltíssim. imatge des de fora, que des del lluent vegin això i tornin a pensar que això és el que és ser alternatiu o el que és estar en contra del sistema, quan el sistema és el feixista, és molt lamentable. És molt lamentable. Una de les coses que m'ha fet molta gràcia, que és que en Jordi White sempre porta un grup de música i porta un grup de música que li agrada a ell, que És era metal. metal. No, normalment és metal, sí. I em va fer molta gràcia perquè el bateria duia la samarreta d'Igualada antifeixista. Sí, perquè en Jordi... d'un escenari amb tot de públic de Madrid i feixista, clarament. Va ser com un... ha vingut a provocar directament. Bueno, jo crec que li van dir anirem gràcia. allà a tocar perquè ens han convidat, els pagarien bé i tal, i l'altre va dir, bueno, però si vaig entre tots aquests fatxes em posaré la meva Vindré samarreta a provocar. a provocar una miqueta. Que no han sortit vídeos amb cap comentari ni res, ni coses. Pensa que el 90% de la gent no sabia ni què collons posaven aquella samarreta. Home, antifeixista s'entén. No tenen ni idea. Estan despolititzats. A pas Pedro Sánchez, hijo de puta, no saben ni què... No saben dir res ni on més, paguen. És així. No saben dir res més. Val, i tornant al programa, no sé ben bé de què tracta, però hi ha un acte que he vist que... perquè em fa molta gràcia qui l'organitza, que és Xercolant, que és un col·lectiu que deu ser una de les petites coses que fa, te vaig a dir, però que deu fer 1000 coses més. I si no recordo malament, és un col·lectiu que recupera llavors típiques i antigues d'aquí a Catalunya, comunes no, és com el... De la flora que ja no hi ha... Per dir, la patata de no sé on, Sí. I què? Però i què fan amb elles? És guai. Bueno, fan un banc de llavors... I tu pots anar-les a buscar? Jo diria que sí. I què fem? Que estem plantant a l'hort coses d'Espanya? No sé com podríem ben bé com plantar funciona, un tomàquet però... català? Què estem fent? Però sí que han recuperat molta... Bueno, és que et diré plantes, no seria planta, seria com producte... N'hi ha molt, n'hi ha molt. I d'allò autòctones que... Bueno, que és guai. I veig que fan com una caminada per descobrir les plantes i això, que, bueno, és guai. L'hora, amb la calor que fa, i veig que dura 90 minuts, van a sofrir. Bueno, som una nevera amb cervesa, tot s'arregla. Aquí a Torelló és possible, no? Veig que hi ha moltes coses sobre plantes i territori. Sí, que també veig que fa Xercolant. Sí, bueno, es basa en això aquest any i suposo que... Clar, al final ajuden, bueno, és el que deia, no?, a connectar la comunitat amb el territori i amb... Que, per cert, m'ha passat pel cap i dic, estem fent aquí, sembla que li estiguem llepant el cul als organitzadors del Festus. Per què? O sigui, que ens encanta, que no sé què. No hem dit que ens encanta. De fet, hem dit que era demasiado crom en temporades, en altres anys, i, bueno, simplement estem parlant del que hem d'anar i veure, perquè encara no ha passat. I ja criticarem, potser ens trobem alguna cosa que no... Bueno, simplement estem fent el programa parlant de lo que vindrà del Festus, crec que està bé, crec que la gent de Torelló sap més bé que nosaltres què hi haurà i què no hi haurà. I de què va el tema, però... I de què va el tema, però bueno, el programa està sortint així avui. Per exemple, veig aquí que també tenen un espectacle de dansa que explora les pors i inquietuds de les noves generacions davant d'un futur incert. Això és molt com el programa que vaig parlar, que vam fer amb Joan i jo, que tu no hi eres, que vam estar parlant precisament d'això. Hem d'anar i veure, perquè m'agradaria saber si continuem amb la manera de catastrofista, de que tot és una merda, de que tot és tal, o ja comencem a dir... Hòstia... A intentar... No, tot és catastrofista, que al final no mires més enllà perquè dius, per què pensar 5 anys més enllà si ara mateix una merda continuarà sent una merda, no? Per tant, realment no penses en el futur en si, sinó que et quedes amb el present i vas fent. I et treu la força a intentar que allò millori.
perquè creus que no millorarà. I a pensar que la teva vida pot ser millor, no? Perquè penses, per què pensar si tot estàs sent una merda i els polítics també, el no sé què, dic, per què collons m'he de posar a pensar si d'aquí a 10 anys tindré una casa, no? Per dir alguna cosa. Bueno, no sé si aquesta seria el somni ideal o simplement pensar en que la societat pot ser millor, la vida pot ser millor, les eines que ens estan donant poden anar... Si fan una IA o alguna així, no ha de ser per sempre una IA que ens matarà a tots, simplement pot ser que millor ens ajudi, pot ser que no, pot ser que la maquinària estigui aquí per fer que la nostra vida sigui més fàcil, no sempre per treure's la feina i convertir tot això en un caos terrible i mortal. Està, home. No, però és que si no comencem a veure-ho així, si no comencem a parlar així, les noves generacions veuen... Passa el que passa ara, que és no vaig a votar perquè tots són iguals. Per això, que no penses en un canvi, en un futur, en un... Al final s'ha d'entendre que igual que a tot i a tot arreu, hi ha gent que ho fa bé, gent que no ho fa bé, i sí. Tu encara vols viure en aquest món de... Oh, és que tot és una merda. Que és molt d'adolescent, això. Això és molt d'adolescent. No vull viure en aquest món, és una merda, però sí que veig que hi ha gent que no pensa en... O sigui, que no es qüestiona i que li donen les coses per fetes i això fa que es cregui discursos que... No és així. No van més enllà. No només així. Per tant, amb en Joan ens passa. escandalitza. En Joan moltes vegades li hem dit. En Joan, que viu com si fos un nen de 16 anys, viu en aquest món on bueno, passo, colega, el món és una merda, tot. I és una manera de pensar, bueno, en molt dels 90, en una part molt infantil i que et provoca pensar que tot el que passa, tot el dolent que hi ha, tot tal, sempre és culpa dels altres. Que tu no millores... I que tu no hi pots fer res, o que tu amb la teva vida pues, també t'acomodes i no fas cap canvi. És molt fàcil, per què has de fer cap canvi? Si no hi ha un canvi millor, si tot serà una merda. Per què m'haig de moure del sofà? Per què haig de buscar alguna millor si no hi ha res millor? Si tot és... No, I al final és una manera teva de dir-te no facis res, ja estàs bé així, i viu en un món del primer món on tot ho tens mig fet i tot és una festa. Bueno, tornem al Festus. No cal que tornem al Festus. Si ja està bé, si el que... Fem una mica tocats que se'n van de tema i ja està, i és això, no? No, i volia fer referència, perquè després d'anys de venir i tal, volia recordar que inicialment quan vaig començar a venir em va fer gràcia, que feien com un concurs de curtmetratges, que es deia Fes Curs. Ah, sí? Quina llàstima, I el feien... Sí, perquè a més, crec que o sigui, que acabaven portant fins i tot curtmetratges internacionals que recordo que n'hi havia algun que no estava gens malament, i el feien en els jardins de Can Parrella. Es diu així, crec, sí. I posaven hamaques i tot, bueno, com hamaques, com cadires d'aquestes mitges tirades, una pantalla... Versió original? I recordo Sí. Tot versió original... Clar, sí, era... Al final era un concurs entre cometes amateur que... Bueno, era com aquest que fan a Galícia, que fan el Cants de Galícia, no ho has vist? Que fan com un festival alternatiu que va començar com una broma de Cants, i diuen Cants, referint-se, segons ells diuen, als gossos en francès, i el premi és com un gosset així, i ho fan en pallars i coses de granges, i ho fan dins d'una porquera, posen tot de cadires... De llocs així una mica no habituals, no? No habituals, no, de la gent mateixa, dels pagesos, de tal... Està interessant. Mira, és Galícia, que no t'agrada, eh? No, bueno... Ens posarem amb els gallecs, que després hem d'eliminar programes. Hem d'eliminar programes. En realitat, sigui dit que no tinc res contra Galícia ni contra altres puestos, tinc res de com s'han tornat. Perquè... Però és que ja és això, perquè al final, quants anys porten amb el PP, aquesta gent? Però això mateix. Vull dir, ja eren així. No eren així.
perquè abans de la Guerra Civil, durant la Guerra Civil i després estem parlant d'uns dels principals focus d'anarquistes que hi ha hagut a Espanya. Allà hi havia... I jo crec que potser en minoria, però jo crec que encara hi ha gent així allà. I tant que hi ha. És com, per exemple, ara que han sigut les eleccions aquestes d'Andalusia. Tu creus que després del que els hi ha passat amb el tema de les radiografies. Dels càncers, sí. Els temes dels càncers. Després del que els hi ha passat, que són la comunitat amb un renta per càpita més baixa de tot i estan en contra del PP i companyia d'augmentar el salari mínim interprofessional. Després d'agafar la Setmana Santa i privatitzar-la, com aquell que diu, i posar per tot arreu que s'ha de pagar. Que han posat balles perquè la gent... Que es treguin una majoria absoluta, perquè ara diran, no, majoria absoluta no, perquè falten 2. Majoria absoluta. Ah, sí? Falten 2? No sabia com... Per ser majoria absoluta, sí. Sabia que havia guanyat, però no sabia quan... És criminal, o sigui, al final... És molt trist que no s'estiguin qüestionant... Bueno, però a veure, ja ens tornem a posar molts... No, ara estic parlant, ara no estic fent conya, no és un tal, estic parlant de que em sorprèn molt perquè és una societat que realment són supertreballadors, que estan allà, que són gent del camp, un percentatge molt gran, o sigui, que són gent que són treballadors... O artesans, perquè... Bueno, la meva tieta és andalusa, encara que fa molts anys, molts anys. Jo crec que... no et sabria si realment va néixer ell aquí o no, però els seus pares eren allà i tota la seva família viu allà. I molts de les seves famílies es dediquen a conrear, em sembla, i a la ceràmica també, o sigui que... Sí, que sent gent que no es guanya la vida especulant ni res, sinó es guanya la vida amb les seves mans, es guanya la vida i que... ceramistes, però ja... Bueno, doncs són ceramistes a gran nivell. Però vull dir que no fan quatre vols i... Me'n recorda't de la pel·li de Sorda, que ella és ceramista en una espècie de... Com de taller, més gran familiar, treballa amb les mans... I per molt que sigui... Em torni en mà fent cadena de... en gran massa, diguem, fent vols iguals durant tota una jornada, per dir alguna cosa. Doncs això que parlàvem, a mi el que em continua sorprenent i m'ofèn bastant és que hagi arribat el discurs aquest de que és més fàcil dir que l'immigrant que tens al costat, perquè al final han guanyat per això. La dreta guanya per això, per les polítiques que diu que fa en contra dels immigrants i tal. Que al final també amb les polítiques aquestes puteja a la població... Que no fa cap política en contra dels immigrants, és mentida. Primera que no en fa, i segona que al final si posés lleis d'aquestes putejaria també a la població, perquè si treus subvencions que tu creus que van per als immigrants, també els acabaràs traient per la població. Per suposat. A qui li ha fet més mal això que han fet ara, de que tots els immigrants puguin regularitzar... A qui li ha fet mal? El que té una mansió i té servei i el tenia il·legalment i tal. I a nosaltres els hi ha de pagar els hi ha de pagar o s'han de buscar algú altre que no té els papers. Però a nosaltres, els treballadors, no es fa cap mal, això. Sempre estem igual. O sigui, vivim en una societat que per alguna raó, que tots sabem, la informació ens està arribant des d'un sector molt concret, en el que sembla que sempre estan parlant de que l'ocupació i la immigració són el problema principal de la societat. Quan això no és veritat. Quan el problema real és la vivenda, és l'economia familiar... Sí, que al final el sou no està compensat amb la vida. I el tema social cada vegada se l'està encarregant més. Aquest és el que realment, quan tu parles amb la gent i treus la closca de la conversa, sempre arribem al mateix. Hòstia, és que m'haig d'esperar molt a la seguretat social, és que m'agradaria que el col·legi del meu nen fos més gratuït, és que no puc viure... Al final tot això és social, sí. Si no hi ha més inversió en aquests camps, no... Clar, tio, és que... No podran arreglar tot això.
I ara, precisament, amb tot el tema aquest de les eleccions aquestes que estan havent per allà, és que és brutal. A mi em Quines fa són por. les pròximes? O no, de moment no n'hi ha? Sí, n'hi ha més. No en No sé tens si ni idea. Castilla o una d'aquestes són les properes, No ho sé jo. que és precisament el que ha sortit ara, que és un socialista, el que estarà a les properes eleccions, que volia que Pedro Sánchez fes eleccions ja. Bueno, és que ha de quedar bé després de És uno de los varones. les investigacions que ja estan havent en el PSOE. Vull dir que... Bueno, això O dius dona... això per mig allunyar-te'n una mica o et penalitzarà a l'hora de les eleccions. Això ja Crec jo. dona per 3 programes, perquè a part de que realment és vergonyós alguna de les coses que estan passant, hem de tenir clar que això és un acoso i derribo per aconseguir que les eleccions generals no surtin, Es vegin afectades. es vegin afectades, perquè al final el que estan traient la dona, el Zapatero i tal, tot és el mateix. Estem parlant de tràfic d'influències. El tràfic d'influències és molt difícil demostrar que que no és cert. És molt fàcil. Que possiblement, per lo que es va veient, en Zapatero és molt sembla criticable. que tingui alguna més, aquest home. Sí, és molt criticable moltes de les coses que ha fet. Pues segurament. No hem de... De tota manera, l'esquerra s'equivoca. S'equivoca sempre posant-se en el punt de dir... No, Jo l'apoyo, I crec cegament. Sí. No, perdona. Aquest senyor no representa l'esquerra en la seva totalitat. És una persona més i si ha fet alguna cosa, que li caigui la llei i que vagi... I el que sigui que hagi de ser més que no pas, sí. Vale, i què? Alguna cosa més del Festus que hagis No, vist? volia relacionar, no en concret d'allò, però volia relacionar-lo amb el sismògraf i una mica també amb l'exabrupto que... Sí, el sismògraf està perquè molt bé. són com 2 festivals que, bueno, que m'hi recorden una mica per els espectacles més alternatius que tenen, no? I crec que, bueno, és interessant. El sismògraf d'aquí a Torelló està a tocar, que és a Olot, i fa no gaire que el van fer, em sembla un parell de setmanes o 3. Que també és molt típic, o sigui, és molt característic d'Olot. A nosaltres ens agrada molt anar. Sí, també el que m'agrada és que també sempre ho centren molt en una temàtica i la temàtica és bastant crítica a la societat. Encara que després els espectacles en si, pues, bueno... És dansa, i la dansa majoritàriament és dansa, però té altres per exemple, coses. l'espectacle que vam anar perquè no vam poder... Aquí tenim en imatges, crec que està sortint del sismògraf. Sí. Sí. Sí, sempre té una imatge... Bueno, a mi també m'agrada molt. Aquest és el de l'any passat en concret. I veus, fan un especial... Bueno, aquest any no sé si l'han fet, crec que sí. Fan com un especial d'uns dies de dansa i representa que els altres són arts. Vull dir que ja també em sembla que hi ha circ, hi ha performance, hi ha fotografia, hi ha altres coses. Va ser l'any passat que vam veure aquell que també feia Kron, que s'assemblava molt a l'obra de teatre que vam veure, o no va ser el sismògraf? En Bigues, dius? Sí. En Quim Bigues, es diu. Que anava amb un micro i cantava pel mig de la gent i et feia preguntes. Aquest sí, aquell estava molt bé, però també vam veure... Però això era el sismògraf? Sí, això era el sismògraf. Jo aquest en concret també el vaig veure al Canti la Font, que és una de les altres que volia parlar-ne. Que fa un espectacle... Aquell sí que em va agradar, però te'n recordes que vam veure també el de l'actor... O sigui, que s'assemblava molt a l'obra de teatre que va fer l'actor de Mi Osito de Peluche. Oso de Peluche era? No, era Qui Festus, això. Sí, és veritat. No, Osito de Peluche no... Sí, carinyo, sempre t'equivoques amb aquest. Pues no sé aquest és el Festival Canti la Font, que nosaltres estarem aquest any. I serem per allà. Que també era l'altre que volíem... L'altre festival que per mi també és... Si algú es veu, em convideu una cervesa. Jo què sé, si cola.
El Canti està molt bé. Aquest any no el viurem a tope, perquè pues, amb en Bernat és una mica complicat quedar-nos fins tard, però ja portem allò que ens quedàvem quasi bé fins l'últim moment. L'any passat va ploure molt i el van anul·lar, la meitat, només va ser divendres. Sí. Però és molt recomanable aquest, perquè hi ha menjar, beguda, molta música. Ells a l'hora de parlar del... O sigui, és més festival de música, en principi, no és tant d'arts com aquests altres que hem parlat, encara que sempre hi posen com circ, dansa, bueno, com algun espectacle així... Clown. Però, bueno, sí, clown. Alguns que hem vist eren més clowns. Bueno, i ells es basen... Una altra vegada, no? Que sí, que m'agrada. Ja anant. I... Què ha passat? A mi m'agrada. Bueno, és que ja hem vist aquest, hem vist a Don Peralbo... Que són d'aquí, per cert. I ells es basen molt en la paraula sostenibilitat. No només en el sentit de reciclatge, que això ja crec que ha de ser obvi bastant a tot arreu, sinó que la sostenibilitat també és que tot el que portes és de proximitat. O sigui, el menjar que hi ha són restaurants de la zona que preparen un parell de plats o així cada un, especial per l'ocasió. De fet, coneixem a uns que fan unes hamburgueses. Bueno, no sé si cada any fan el mateix, però d'allò. I l'altra cosa que es basen molt és en el territori, o sigui, al final, sostenibilitat i el territori, que també va una mica per aquí, pel que acabava de dir, no? I inicialment, el que feien, o sigui, el Canti i la Font, és perquè s'apropaven a llocs del territori on hi havia una font i el que volien era que la font regés. Crítica con esto. O sigui, el que es movien del territori perquè el Lluçanès fessin alguna cosa perquè es continués tenint en compte els espais de font i l'aigua i d'això. I cada any ho feien a un lloc diferent. I ara serà el tercer any que ho fan a Olost. En un puesto que és molt maco. Que és molt maco, però, hòstia... Digue-li. Tornem al que era. Senyor Canti. Perquè et portava com un... Conèixer puestos nous. Conèixer llocs, espais... A més, era com un efecte sorpresa de com l'haurien distribuït, de com estarien tot, de que, hòstia... Ara ja perd aquesta sorpresa. Jo entenc que, logísticament, tornar a fer tot el muntatge, la distribució, pensar com has de netejar-ho, no sé què, tal, no és sostenible. Per tant, bueno, mira, en part, quedar-se a un lloc torna als seus fonaments. Però, hòstia, al final has perdut una de les essències que crec que eren importants, crec jo, en el que era el festival. També he de dir, pobres, que organitza un grup molt reduït i que... Ho fan molt bé. Que super, i que al final, el dia dels 2 dies del festival, tota la gent que està allà a la barra tal, són voluntaris. Vull dir que al final organitzant em sembla que són 5 persones. Voluntaris que fan una feina... A un feina... festivalot que no et sé dir quant aforament té, però cada cop hi ha més gent. Jo crec que tu penses que hi ha més del que hi ha. De què? De gent? Sí. Home, jo crec que hi va força gent. Quan és força gent per tu? No ho sé, clar. No, clar, és que si parlem així... Que em costa molt dir números. Alegrament de números, clar. No dic números. No m'he mullat. La gent es pensarà que és un festival per 15.000 persones. No pas.
No vas. No, Al revés. és molt petit i proper. O sigui, et sents molt còmode perquè... Quan està ple, potser si hi ha 1.000, no ho crec. Més, jo crec que més. Bueno, Ni de conya. Aquest any aneu, ho conteu i sobretot me'n convideu a una cervesa, si em veieu. sí, hi ha algú que ens escolta que hi va, no? I això, et sents super còmode i, bueno, i jo perquè com que faig xafardeo i tal, Sí. veig que hi ha gent relativament de proximitat. Clar, és el Lluçanès, es fa el Lluçanès. I... El 80% de les persones són d'allà. De per allà, veus gent gran dels pobles, del mateix poble on ho fan i dels pobles al voltant que penses és d'això del que es tracta, o sigui, de mobilitzar a gent que possiblement habitualment no aniria a un lloc així i que, bueno, No, s'hi jo crec apropen. que sí que hi van, Això de que tu dius de No, gent acostumen a anar... gran. Aquests sí que hi van. Aquí sí, per això dic que aquí te'ls trobes quan no... Hi ha això de que hi ha com 4 o 5 generacions en el mateix festival. Exactament. Pots trobar des dels nens dels que... Recent nascuts, quasi bé. Dels que anaven l'any passat i no tenien nens, amb els pares d'aquells que tenen nens ara, i bueno, és fins molt i tot guai. possiblement els avis de... I és, bueno, que t'hi sents super acollit i tranquil i a gust, sí. Perquè tant et pots relaxar tirat en una ombra, com pots estar a tope a la nit davant d'un concert. Però també tinc una altra crítica. Bueno. Aquí estic així avui amb aquest festival, perquè, hòstia, torno amb la paraula de que últimament no m'estan sorprenent. O sigui... Negativament, jo diria. De que no em sorprenen? Negativament, exacte. De que... et diria que ja pots estar-te esperant, possiblement, alguns dels grups que hi van. Però podria ser, i ara deixa que amb això, podria ser que també aquest tipus... ja sé que no busquen un tipus de música concret, encara que després sona el 80% s'assemblen força. És que no crec que estigui passant la millor època aquest tipus de música alternativa. Jo crec que sí que n'hi ha. A veure, Bert. El que passa que estan buscant també que la gent hi vagi. Deixa'm que acabi d'explicar-t'ho. Aquest any passat va ploure, es va anul·lar i tal. L'anterior, tot aquell el Canti, tot el Festival de Música de Vic i tal, el 75 o 80% dels grups portaven un instrument que nosaltres no havíem vist a la vida i que tothom feia el mateix. Al final... Fa 2 anys, però l'any anterior no tant. No, aquest any ja no tant. Bueno, sí, hi havia l'osa, sí. Què és, com es diu l'instrument aquell? No me'n recordo mai. És una cosa quadrada, que sembla un tambor, però no és un tambor, que està molt bé, i vam veure, per exemple, unes noies que eren de Galícia, que feien una combinació entre tradicional i modern, i estava de puta mare, però després, de cop, tothom, i tots veuen de la mateixa font, arrel del Canti. Tots veuen de la mateixa font i al final no tenen aquesta originalitat i jo crec que a ells mateixos els està costant trobar, no? De dir... Perquè al final els que porten... Sí, és que està fent... Perdó, és que està... Oita, això és a l'osa? Sí que ho és. Doncs... Sí, Doncs el que... Mira, en concret aquestes no el porten, però en aquesta cançó. I veig com els peixos volen. Aquestes són les que vam veure, Berta? Sí. Molt bé, Marta. Un 10. Sí, les vam veure l'any passat, si no m'equivoco. L'any passat? O fa 2? Fa 2. Deixa'm escoltar, que aquestes em van agradar molt. I l'aigua que m'envolta no té fi i com ningú m'escolta canto així. La ra ra ra
una passada. Però... Però clar, això, al final, Sí. i que és el que dius que s'està portant molt, és el portar una altra vegada la música tradicional. Que està molt bé. Per això crec que per això hi ha el bombo aquest que diem. Clar, però si al final dels 10 grups que vas a veure tenim 8, aquest és l'instrument en concret que estàvem parlant. Exacte. Aglusa melodia i els ocellets cantant a festejar Joan i amb sa veu melindrosa i els ocellets cantant a festejar Joan i amb sa veu melindrosa. Clar, és que ens havíem trobat... És que aquest instrument semblava que te l'estaven regalant Ens l'havíem amb els trobat... bolicaos, macho, fa 2 anys, que el portaven tots. Ens l'havíem trobat en el Festival Encanta't de Roda. Sí. Aquí al Canti, al Música Viva, i no sé si en algun més. I va ser com un, bueno, ja, no? Sí, crec que el que jo em refereixo és que està molt bé, però potser també algun grup que sigui d'un altre estil. Ja sé que a la majoria de la gent li agrada això, però a mi també m'agradaria trobar-me un grup una miqueta més canyero en algun moment de la nit o alguna cosa així. No sé. Però algun No és any veritat, no. hi ha hagut hi ha hagut la Ludwig, hi ha hagut Dan Peralbo... I què t'he dit? Que torni, perquè és que és Que l'única no. vegada que va ser així. A veure, i aquest any teníem... Ens trobem moltes vegades que aquest any no crec que el veiguem. no parlem perquè és per la nit, perquè és el que serà dèiem. tard, però ja el fa... nen aquest, no el podem regalar a València No cal. de quedar. No cal, ja estarà bé. El que puguem veure estarà perfecte. Tu creus ja que vull anar? Mira, veig que hi ha uns que coincideixen amb el Festus. Hi ha els Tele, que... Quin estil tenen? Els coneixes? Pues aquí, No projecte llegeixis. audiovisual que reivindica el Big Beat, l'electrònica de ball britànica dels 90... Sona de puta mare. Sí, cosa que no podrem veure ni aquí a Torelló ni al Canti, però està bé, podrem escoltar-lo a casa. Crea experiències més... Spotify també m'ho passo molt bé. Sí, l'haurem de buscar, a veure si... Sí. L'any que ve ja serà una altra cosa. Aquest any és així, Sí, totalment. Bueno, l'any que ve, amb un any i poc, també ja veurem. Amb un any i poc li enxufo uns cascos i a les 12 de nit està per allà. I si s'adorm, Ballant que i tot, s'adormi. no? Sí, total. Pues, mira, no m'hi he fixat i coincideixen dos. Aquí els tens. No sé pas si deuen cantar, Crec que potser només és... Només és... Sona com una mica música. reggae, no? Almenys aquesta cançó. Bueno, no sona tan malament. Per Sí, guai. netejar, fregar i això, i mig ballar per casa, està bé. Això són ells, també? Mira. Pues... I aquest any no ho veuré. Veus? No, que... t'ho hauràs de posar a casa. Mira, em sap greu. No, això depèn a quines hores, que sigui l'últim de la nit, està molt bé. Sí, és l'última nit del divendres i aquí sona el dissabte, per cert, veus? Aquí sona el dissabte, a quina hora també? Una bona hora per escoltar això. Sí, no està tan mal, 2:15 de la nit. Pues... Òbviament que no hi serem, però està bé. No us ho perdeu. Tele. O tele. No? Teli. Teli? Són dos es. Dos es... Disculpi, com senyora. three. Què més? No sé com anem de temps. 5. Vale. Bueno, pues, si vols repassar una miqueta més del Canti... La Canti... cosa és que, per exemple, pel que deia que no sorprenen. A veure, que m'agraden, I m'està fantàstic. Però, hòstia, Nyandú... Prou. No em sorprèn que estigui en un... I no m'agrada Nyandú. A ell no li agrada, a mi sí.
Però, hòstia, tornen. I a més, Bueno, no sé ara quan fa que hi van anar, ja però... s'havien retirat, no? No, que van fent concerts així sueltos. No, clar, cada vegada que m'interessa. Clar, Prou, pobra gent. Són guais i són del Lluçanès. No, vale, doncs ja està. Clar, I està bé. És que es limiten, que parlàvem abans de lo del canti a l'hora de portar gent, i no és només això, sinó que es limiten molt també a grups de proximitat. Llavors és difícil, potser algun any et trobes que per ells és difícil. Però no tots els grups, sempre n'hi ha algun d'allà. Per exemple... Sempre hi ha algú que, inclús dels espectacles que fan, no són perquè em sembla que, no sé si algun any, no sé si eren francesos o... L'any passat, l'espectacle que van fer així més per nens, bueno, que és per tothom, però que tal, eren francesos, si no m'equivoco. I el que deia que combinen coses, perquè em sembla que sempre hi ha com alguna cosa de circ i algun estil performance, que, bueno, que és guai també. Manolo Alcántara? Companyia Manolo Alcántara. Companyia Manolo Alcántara. Això, en aquest cas, crec que deu ser el circ o així. No? Bueno, està bé. Combinen estils dins d'un rang. No et posaran tecno pur, possiblement, però, bueno, jo ja he fet les meves crítiques d'aquest festival. Tot i així, hi continuaré anant, Encara que només el facin al Castell d'Olot. M'està perfecte. La crítica és crítica totalment constructiva. O sigui, nosaltres ens agraden tots aquests festivals i continuarem anant. Sempre està bé demanar això m'està agradant més, això no m'està agradant més, o m'agradaria tornar a lo d'abans, que és molt típic també de gent de ben quina generació. No, això en Joan. Bueno, jo et diria que estem arribant al final del programa. És el programa que hem fet, el primer que hem fet tu i jo. Sí! Crec que has parlat més que en tots els 100 programes que portem. Sí, possiblement inclús no em deixes parlar. Mentider. Ha estat una conversa. M'ha agradat, perquè a més és un tema... A mi m'agrada, però a tu t'agrada molt, tot el tema aquest de festivals i Fa anys que havia tingut anys que estava molt més posada amb música nova que sortia i tal, i porto uns anys que estic més apaciguada i tal, segons les teves amigues, eres la Berta de l'Excel, on tenia tots els grups, hores i de més. Del mercat de música viva. I et demanaven, Berta, on anem i a quina hora? I tu els hi portaves? I jo els hi explicava què sonava i anava a llocs per conèixer. I obligaves a la gent a escoltar el que a tu t'agrada. I quan ara ja d'obligar ho continuo fent, però no vaig tant a innovar, a escoltar coses que no conec. Potser vaig més a lo segur ara. Bueno, aquest any al Festival de Vic tornarem un altre cop, estarem per aquí, amb el que podrem aprofitar i anar molts més que l'any passat, que ens va agafar just abans del viatge. I no vam estar gaire per buscar coses. Vale, doncs anem allà. Moltes gràcies, Marta. Avui el programa ha col·laborat moltíssim en posar tots els vídeos de música i de més. Moltes gràcies. Gràcies, Berta Portet. I adeu de part meva. Adeu.